Què dius? Que farem una calma. Hola Marina, ja quasi estàs, No, et falta una mica. Me cansa posar-me. Jo, clar, és que cansa una mica, oi? Però mira, et falta molt poquet. Fiquem una mica per aquí dalt i ja estaràs, vale? Cansa molt, Maria. És que a la tarda esteu una mica cansats, Una miqueta més i ja estarà. Elia, quasi ja estàs, Què estaves mirant? Estaves fent l'abecedari? Sí? L'Èlia estava fent l'abecedari, però va, acabem i després direm tots junts, direm l'abecedari tots junts. Va, Júlia, carinyo, va. Veure, Ruth? Molt bé, Que quasi estàs. Pau, que t'agrada molt fer aquest arbre. Sí, Estàs molt concentrat. Jo ja estic acabant. Ja estàs acabant? Quasi, A veure aquestes fulles dels colors de la tardor. Jo no faré de coneixet això. Bueno, però quantes fulles, Joan? Carai. Les meves són noves, mira. Què, li posem una miqueta a les branquetes i ja estaràs, vale? Vinga.